La pobra guardiana estava tan cansada que, així que vam arribar a casa, es va quedar dormida als peus del meu llit. I, de cop, la meva habitació es va omplir de gent que feia cua. Era la cua de l'atur. No, no, si us plau, sóc bona, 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 bona. Per favor, no em facin fora. Potser he tingut un mal dia, però puc fer millor. M'han acomiadat sense pietat. Ja sóc part dels aturats. Els aturats? Sí, si no treballo, no cobro. Com me'n sortiré? Tranquil·la. La meva feina m'agrada i no sé fer res més, res més. Diuen que m'has impulsat i decidit no pot ser, ella només pensa en factures. En rebuts i en pagarés. No, no, si us plau, sóc bona, bona, bona. Per favor, no em facin fora. Potser he tingut un mal dia, ho faré millor. M'han acomiadat sense pietat. M'han deixat fora per sempre de la societat. No me'n sortiré, de gana em moriré. I ara què faré?